Hola, bon dia. Recordeu que vam acabar la tercera part amb la instal·lació de l'aplicació Proper Bus de Barcelona. Avui continuarem amb les altres aplicacions. La primera que trobem és la My 112, és a dir, per trucar directament al telèfon d'emergències 112 i a més que ens doni la geolocalització d'on estem i quan ens trobem malament o quan tenim una trucada d'emergència i hem de trucar amb aquest telèfon. Senzillament hem de tindre instal·lats aquesta app i directament se pot fer la trucada a emergències apretant la senyal d'emergència. Aquí la teniu. Seguidament farem una molt semblant, que és la del telèfon 061 de CatSalut Respon. Igual que la de My 112, la de CatSalut és per les trucades de salut i també fa la ubicació GPS, és a dir, la geolocalització, i així saben on estem. Només cal apretar el botó de la trucada i es truca directament al 061. Evidentment, aquestes aplicacions han d'estar instal·lades amb el Google, amb el Play Store o amb el Galaxy Play. A continuació us explicaré una petita aplicació que ens pot ser interessant en algun cas. Tots ens hem trobat i fins i tot hem vist per pel·lícules i demés que podem gravar les trucades que ens fan o que fem. Senzillament aquesta aplicació, que és una de les millors que he trobat, però n'hi ha moltes de semblants, ens permet de gravar tot el que estem gravant, de tot el que estem parlant amb aquella trucada. Normalment la podem deshabilitar perquè no gasti bateria ni gasti res, però al moment de fer una trucada interessant és millor que fem la trucada i que tot el que ens diguen així d'aquesta manera quede gravat. Aleshores sempre es pot utilitzar en qualsevol moment per verificar que nosaltres hem fet aquesta trucada. Senzillament aquí hi ha l'opció de deshabilitar i quan està habilitat la senyal està cap a la dreta i es graven les trucades. Quan, per exemple, parlem amb una... Aquí en aquest cas he posat Servicaixa Auto, que és l'assegurança d'un cotxe, i tota la trucada podíem tindre-la gravada. Igualment quan ens truqui alguna altra persona interessada. Bé, passarem a una altra aplicació. Aquesta és de Samsung Link i, si em permeteu, la passaré més ràpidament perquè avui en dia el Samsung Link ha deixat de fer servei. Però el mateix que el Samsung Link fa, també podem fer amb una altra aplicació que es diu AirMore. Aquesta aplicació el que permet és tindre una connexió Wi-Fi, és a dir, sense fils, entre el PC, l'ordinador i el nostre telèfon, el nostre smartphone. D'aquesta manera els vídeos, les fotos, els documents es poden passar d'un lloc a un altre sense fer servir el cable. Una altra aplicació interessant és la d'Inspector Wi-Fi. Ens podem trobar que ens hem donat compte de que algun piratilla del nostre edifici s'ha pogut connectar a la nostra xarxa i ens està
per dir-ho d'alguna manera, xupant la velocitat. Aleshores, amb aquesta aplicació Inspector Wi-Fi podem saber quins ordinadors o quins PCs o quins mòbils estan fent servir la mateixa xarxa. En aquest cas, fixeu-vos que Netgear és el mateix el mòdem, el Gigabyte és el PC que tinc instal·lat i el mòbil, l'smartphone, és l'ordinador, és aquest mateix dispositiu. Per tant, aquí sé que estan només aquests dos dispositius i són els dispositius que jo tinc connectats. Ningú en aquest cas m'està xupant la xarxa. Possiblement heu vist aquesta app que és el Code Reader, és a dir, els QRs, els codis de punts, de barres que tenim instal·lats i que moltes vegades podem trobar, que es diuen codi QR, hi ha uns lectors, hi ha molts lectors, com podeu veure aquí, he buscat per Google Play molts lectors i he instal·lat aquest, que és la que em resulta més o menys bona i apreciable per mi. Senzillament, al posar en marxa aquesta app, l'smartphone se transforma en una càmera que capta el codi QR i ens transporta directament a la pàgina que correspon amb aquest codi QR. També fem servir els smartphones per les ràdios, per escoltar la ràdio. A vegades estem de viatge o estem fora o no tenim la ràdio i senzillament les podem posar baixant una aplicació concreta. En aquest cas he baixat dues aplicacions, una és Mi Ràdio i l'altra TuneIn Radio, que ens transforma l'smartphone en una ràdio FM. Evidentment podem triar l'emissora que nosaltres vulguem, Onda Cero, Que Ràdio, RAC1, RAC105, totes les que tenim a Barcelona, i fer-ho servir. Al mateix temps també podem que una mateixa estigui ja assenyalada i que al posar a la ràdio ja ens surti aquesta emissora. La podem posar en marxa o sintonitzar immediatament que vulguem. Una part del Google Maps és una part que té és la navigation. Són dos apps complementaris. Una ens mostra el mapa, però al mateix temps, si fem aquesta senyal, ens transforma en aquesta altra que és des d'on està on volem anar. Per exemple, en aquest cas hem anat des de la Sagrada Família fins al carrer Calàbria, o del Sagrat Cor, no sé què. Aleshores, això caminant, o bé podem fer-ho en autobús, o en cotxe, o en bicicleta. Tal com nosaltres triem, es marcarà el camí més que sigui més curt i a més ens dirà la distància que hem de recórrer i els minuts que normalment podem tardar. A part d'això, ens diu qualsevol carrer i adreça que nosaltres tenim marcada aquí. També podem fer servir aquesta aplicació per fer un trajecte llarg quan volem anar d'una ciutat a l'altra per carretera o podem per autopista, podem fins i tot, tal com veieu aquí, ja passant directament, perquè es fa en 5 dies si anéssim caminant, però si anéssim en taxi són 5 hores passant per València. També podem fer el passar per Saragossa per l'autopista.
Podem decidir, per tant, quina és la millor que tenim. Ens pot servir també el Maps per a fer que nosaltres puguem anar d'un lloc a l'altre i sabem la manera de trobar quan estem en un país diferent, senzillament aquí sabrem de que no obligatori com per on se passa i quan tardarem, quants quilòmetres hi ha, etc. Ara us vaig explicar una aplicació molt senzilla i que es pot fer servir. A vegades ens trobem que hem d'anar a comprar, fem la llista de la compra, fins i tot ens hem trobat que hi ha algunes cadenes de supermercats que si comprem una quantitat determinada ens fan una rebaixa de, per exemple, si comprem 40 euros ens fan una rebaixa de 6 euros. Així, d'aquesta manera, per no gastar-nos més pessetes o més euros, o bé, si féssim una sèrie d'articles i no arribéssim al total, podria ser que no ens fessin la rebaixa de 6 euros. Així podem portar una espècie de control de lo que anem a posar. Fins i tot aquestes ens poden fer unes llistes concretes i també unes llistes de control de despeses de la casa per fer uns gràfics determinats. Us ensenyo a continuació com va. El programa, tal com us he dit, l'app se diu Rumble Pro. Aquesta Rumble Pro us he de dir que és de pagament, però val, me sembla que €1,5 per sempre, no? I aleshores, una vegada comprat, si algú la fa servir, evidentment és una cosa interessant. Fixeu-vos que aquí he fet una llista de compres, dues llistes de compres diferents, una llista de despeses de casa i, en aquest cas, el gas de diferents mesos i el que he gastat cada mes. Aquesta és la llista ja efectiva. Ens diu el número d'articles que comprarem, en aquest cas 20, i quan ens valdrà tot. Evidentment, aquí, si ja n'hem comprat dos, que són els dos que estan tatxats, n'hem comprat dos, ens en queden 18, i de 41 euros que havíem de pagar hem gastat 3 euros. Per tant, en queda 38,37. Fixeu-vos que són 2 euros d'aquí i 1 euro d'aquí. Això fa que sigui l'import, que hi hagi l'import total d'articles, el fet, el pendent, fet i pendent, i també l'import que ja portem marcat i l'import que ens queda pendent. He posat una quantitat, 41 euros, perquè normalment en aquests casos és quan ens rebaixaran els 6 euros. També, tal com us he dit, podem fer unes despeses del gas per a tindre el control gràficament de lo que hem gastat cada mes o cada 2 mesos, segons la factura. Tot això ho fa aquesta app que es diu Rumble Pro. Bé, i així hem acabat de fer aquesta quarta part de les aplicacions de mòbil i som exactament tot el que tenim i el que podem fer. Evidentment hi ha moltes més coses, però ja seran per un altre capítol. Això és tot per avui i disfruteu i seguiu els meus consells. Gràcies.